Els Mossos d'Esquadra han detingut 8 persones especialitzades en robatori de coure en empreses de Mollet del Vallès, Canovelles i Granollers. El grup se'l relaciona amb 19 robatoris amb força i 2 delictes de furt comesos en empreses d'arreu de Catalunya. El valor total dels objectes sostrets ascendeix a 185.800 euros. La investigació es va iniciar a causa de 2 robatoris amb força, un d'ells en grau de temptativa a empreses del Bages. El grup utilitzava un modus operandi similar en tots els casos, encastant un vehicle per tal de fer desencaixar o trencar les portes d'accés a les empreses. En un dels robatoris gairebé van atropellar un treballador que els va detectar. Principalment sostreien bobines de cablejat de coure i altres materials fets de coure o altres metalls. Els detinguts són 6 homes i 2 menors que van ser detinguts entre el 9 i el 12 de maig a l'Hospitalet de Llobregat. Tots junts acumulen més de 80 antecedents per delictes contra el patrimoni.